En aquesta ocasió, els 10 quilòmetres van ser solidaris i el resultat quedava en un segon pla. Sant Jaume d'Enveja va tornar a ser escenari d'una cursa benèfica per combatre una malaltia genètica rara, la cistinosi. 265 persones es van inscriure per participar en la cursa i caminada que vol donar a conèixer aquesta malaltia que només afecta una de cada 200.000 persones. A Espanya hi ha diagnosticat 56 casos. Era la segona edició i estava organitzada per l'associació Cistinosis Espanya. És l'únic a l'Estat i va ser impulsada per tres famílies, entre les quals es troba Salvador Porres i Lídia Albacar, pares d'un xiquet de 8 anys afectat per la malaltia i que viuen als Montells. Actualment hi ha un nou medicament contra la malaltia i des de l'associació reclamen tenir-hi accés. És una malaltia minoritària i sembla que com que no existim a vegades, no tenim aquesta sensació. Hi ha poca investigació, la investigació que hi ha quan tenim els medicaments que ja estan al mercat són molt cars, i per exemple actualment hi ha un medicament, el Cistagon, vale? Aquest medicament té un preu, però ha arribat fa uns anys que altres països del món i d'Europa sí que estan, però per exemple en concret a Espanya, com és un medicament molt car, no el podem tindre accés. Nosaltres com a associació reivindiquem que per què hem de demanar molts diners per investigar si l'important és que després, quan aquests medicaments existeixen, els nostres pacients no els poden tindre, perquè ens diuen que no, que són massa cars i que ja en tenim uns altres. Però clar, s'ha demostrat que aquests altres, els nous, són molt millors, tenen molta més qualitat de vida. Llavors nosaltres el que volem és això, que se'ns conegui, que donar-nos veu amb aquestes coses i poder dir, ei, que tenim dret als millors medicaments, que els nostres fills tenen dret a tindre una vida amb la millor qualitat que sigui possible, perquè això existeix. Llavors ho volem, ho demanem per ells. Domingo García amb un temps de 38 minuts i 54 segons i Mireia Parra amb una crono de 57 minuts i 34 segons van dominar la cursa dels quilòmetres solidaris.